Anna Riberaigua, soc llibretera. Mira, avui ens agradarà parlar d'aquell llibre del Jaume Ayats, Explica'ns una cançó. Aviam, qui no ha cantat alguna vegada cançons com el Joan Petit com balla, el Rossinyol que va a França, tot això? Segur que les hem cantat moltes vegades. I les cantem i no sabem ben bé quan les hem après, ni quan, ni qui ens les ha ensenyat, i perquè formen part de la nostra cultura, del nostre saber popular, no? Però sabem el que ens expliquen aquestes cançons? Sabem quan es van compondre, amb quin ambient es cantaven i, a més d'on venien? Bé, si nosaltres ens endinsem a pensar-hi una mica, segurament ens trobaríem amb moltíssimes sorpreses. És per això que hem triat aquest títol, Explica'ns una cançó, 20 tradicionals catalanes, 20 cançons tradicionals catalanes del Jaume Ayats. El Jaume Ayats és un etnomusicòleg conegut i reconegut, i sobretot per l'estudi de cançons tradicionals en el seu context. Sobretot ha treballat amb les comarques orientals, com a membre del grup de recerca folclòrica d'Osona. Ell, les transformacions socials, se'ns explica, o els malentesos, entre cometes, la censura que hi ha hagut a través del temps, ha permès que exemples com una cançó que nosaltres l'hem après des de la innocència més primària, com per exemple el Peu Polidor, que s'ensenya a les escoles per entendre les parts del cos, tinguin un gran contingut eròtic. I en els seus orígens d'aquesta cançó, igual com el Pere Gallarí o la Filadora, i d'altres cançons d'aquestes que cantem tota la vida, que es consideren típicament catalanes, que han naixut de la nostra terra i que a més tu notes amb la sang, resulta que venen de l'altra punta d'Europa i que ens han arribat fins aquí. Bé, per això hem triat aquest llibre, perquè aquest llibre ens explica coses que deien les cançons que se'n diuen tradicionals, que fa molt temps que les hem sentit i que les hem sentit 50 vegades. Ens descriu alguns detalls, alguns elements que donaven les cançons de fa anys amb un embolcall, amb el seu embolcall social i també el significat necessari i imprescindible per entendre-les i situar-les en el context a través del temps. Jaume Ayats, amb aquest llibre, ha triat 20 cançons que la majoria ens expliquen una història o una representació d'una escena teatral, el que se'n diu les denominades cançons narratives. Són cançons que agradaven molt a la gent, a les classes populars, i que es cantaven per aquest, precisament, que es transmetien entre la gent perquè els hi sonaven, perquè els hi agradaven els temes que tocaven. Hi ha alguns temes que ens parlen d'amors de parelles, de les cançons que ha triat el Jaume Ayats, de l'amor entre parelles, però no amb l'aspecte de l'amor bucòlic, sinó amb l'aspecte de l'amor del conflicte, de la malcasada, el cornut. Després hi ha tota una sèrie de grup de cançons eròtiques que ens expliquen el bloc de cançons eròtiques. Un altre grup de cançons ens parla de la injustícia i d'aquest grup de cançons parlen de la injustícia tan individual, sobretot lligada a la condició femenina, a les dones. La malcasada, amb el Rossinyol que va a França, és una cançó on explica com la persona, el protagonista, és una malcasada, una desgraciada, una que l'han obligat a casar-se, no? Que l'han forçada. Dones forçades sexualment i amb maltractaments fins i tot, no? Com per exemple la Caterina de Lió o la Dama de Reus. També hi ha un altre grup que ens parla de la queixa més col·lectiva, amb clara significació política
I es nota, per exemple, recordem les cançons de la presó del rei de França, Els Segadors, El país de Xauxa, i el darrer grup de cançons d'aquest llibre, que n'hi ha 20, és el grup de cançons de gresca i iròniques, com per exemple el Pere Gallarí. I No en volem cap, que no sigui borratxo, etc. Per cada una d'aquestes cançons que ens parla el Aiats en aquest llibre, ara us n'ensenyarem una fitxa, si de cas, hi ha, per una banda, la melodia transcrita d'una manera simple i convencional. És un fet volgut per l'autor, ens ho explica el pròleg. A més, explica la font, hi ha la font d'on ha tret la cançó, la lletra i les seves variants, i després ens explica la cançó amb el seu contingut, ens explica quan es cantava, d'on prové la melodia, que a més té la seva transcripció amb la partitura, i les curiositats. Cada una d'aquestes cançons té aquesta estructura amb aquest llibre. Explica'm una cançó 20 tradicionals catalanes del Jaume Illa, forma part de la col·lecció Tocs de gralla de l'editor Rafael Dalmau. Hi ha la mateixa amb Explica'm una altra cançó referent a les cançons de Nadal, El tió, Nadal i Reis. Són els dos llibres que reflexen aquest esperit i aquesta manera de transmetre el contingut de les cançons tradicionals. I per acabar, amb aquest llibre, doncs, potser ens agradaria acabar amb una reflexió que fa l'autor, que si voleu us la llegeixo, i no sé, que reflexa una mica l'esperit de tot el contingut del llibre i que, a més, el compartim i que nosaltres que hem llegit i l'hem aprofundit ens ha deixat molt, o sigui, ho ha aconseguit, per dir-ho d'alguna manera. Diu: desitjo que hi trobeu entreteniment i sorpreses, però també que aquest recull pugui ser un pretext més que retrobar les ganes i les ocasions de cantar. A més, alliberats un xic de la feixuga càrrega de les prevencions que massa sovint encomana el concepte de la tradició. O sigui, que aquest llibre ens fomenti les ganes de cantar, de no tenir manies a l'hora de cantar segons quines lletres i pensar que no sé, que tot va evolucionant i va canviant. Vaig al bosc a buscar, ves que he vist el ves que busco al bosc, i vaig al bosc a buscar, ves que he vist el ves que busco al bosc. Vaig al bosc a buscar, ves que he vist el ves que busco al bosc, i vaig al bosc a buscar, ves que he vist el ves que busco al bosc.